està esperant per entrar a l'audiència pública ciutadana per discutir sobre els hotels a la ciutat de Barcelona. Aquesta gent que veieu aquí no pot entrar a la sala d'audiències perquè la sala és molt petita, 240 persones, i aquí fora ja veieu quanta gent hi ha. El mapa de la... Ui, una altra... El mapa de la... El tema del turisme a Barcelona és tan important que és estrany que Convergència i Unió, que està a punt de perdre l'alcaldia, el retomi ara. En la trobada d'avui s'han enregistrat dues postures. Els que fan negoci amb el turisme i els que pateixen les molèsties de l'incivisme. Convergència i Unió manté la seva proposta d'afavorir en tot el turisme a Barcelona. Les entitats veïnals i molts grups socials estan en contra d'aquesta postura. La trobada d'avui no ha servit més que per marcar l'agenda de cara a les properes eleccions. Ha vingut tanta gent que ha hagut moltes protestes. Convindrà generar altres tipus de debat o fer-los en locals més amplis. En resum, i per finalitzar, Convergència i Unió no rectifica malgrat que veu que els barris li estan en contra. Pot perdre les eleccions per aquesta postura? Ara cal dir que de la mateixa manera que agraïm a l'alcalde la convocatòria de l'audiència, el trobem a faltar en aquesta audiència. I el trobem a faltar perquè l'explosió del nombre d'apartaments turístics. 9.000 oficialment, probablement el doble, amb els il·legals de la ciutat de Barcelona actualment. Més enllà dels problemes coneguts de convivència, ha tingut una especial incidència en la tendència a l'alça dels preus dels habitatges en una ciutat que ja manca cruelment d'un parc de vivendes de lloguer i amb variades populars amb rendes familiars baixes, com és el cas de la Barceloneta, de Ciutat Vella, de Poble Sec. D'una altra banda, una nefasta legislació d'arrendaments urbans combinada amb l'encariment dels lloguers ha tingut efectes devastadors per al comerç tradicional en entèries a una banda d'altra les propostes que sotmetem a reflexió i a discussió. Primer, homologar la taxa turística de Barcelona amb la que practiquen altres ciutats europees equiparables i revertir-la íntegrament al municipi. Dos, demanem una moratòria que es mantingui la moratòria sobre la concessió, que s'estableixi una moratòria sobre la concessió de llicències d'hotels, així com d'albergs i hostels, incidint enèrgicament sobre l'oferta irregular, actualment disparada i descontrolada, concretament en alguns barris. Pensant en Gràcia, segurament els companys de Gràcia diran la seva al respecte. Establir de manera... Tres, la qualificació jurídica, un canvi de normativa per qualificar els apartaments turístics com a establiments hotelers i no pas com a quatre. Mentre s'obté aquest canvi legislatiu, que ens veu damunt, mantenir la congelació de les noves llicències a tota la ciutat, així dels apartaments il·legals, abocant-los a un règim de lloguer assequible per pressió de l'Ajuntament, amb una actuació ferma sobre els propietaris d'apartaments que generin problemes d'incivisme, així com davant dels casos, que comencem a detectar, d'assetjament immobiliari. 5. Regulació fiscalitzadora de les noves plataformes digitals d'economia col·laborativa. Establir l'obligatorietat d'assumir una taxa turística sobre les contractacions efectuades, cosa que no inventem nosaltres. Ja es fan alguns països, però aquí són més liberals que ningú. Normal i endreçar, formalitzar, regular la fórmula de modalitat reservada exclusivament a l'acolliment d'hostes en la pròpia vivenda familiar degudament enregistrada. 6. Un pla especial de protecció d'establiments emblemàtics i tradicionals front a la pressió especulativa que propicia la instal·lació de franquícies. Defensa del comerç de proximitat, contenint la liberalització dels horaris comercials i l'expansió de les grans superfícies. 7. Processos participatius per al disseny dels projectes urbanístics, a fi que aquests s'insereixin en un model de ciutat justa i inclusiva. 8. Definir la capacitat de càrrega de visitants de les zones monumentals, com la Sagrada Família, el Parc Güell i altres punts d'atracció, modulant-ne l'accés. Revisió de l'ordenança sobre terrasses i vetlladors, començant per reduir-ne l'extensió en aquelles zones que suporten una major pressió turística. 9. Mesures de protecció mediambiental. Demanem la realització d'una avaluació del turisme de creuers i una definició d'una política de regulació sota criteris socials, econòmics i ambientals. 10.
insistim, i és molt important, s'ha dit en el decurs de moltes de les nostres trobades, la formació i foment de l'ocupació de qualitat en els sectors, professions i serveis vinculats al turisme d'una ciutat per viure. En primer lugar, con esta regla, no 40 millones de turistas, 80, 100, a mí eso no me molesta. Lo que me molesta es lo incívico. Hay unas leyes que hay que cumplir. Nosotros somos veïns també ho estan, perquè allotgem a casa gent educada, gent que obre la porta a la gent gran, gent que els acompanya, que és agradable, que és educada, i això és perquè no estima qualsevol. Escollim en funció d'una reputació digital, sabem a qui estem ficant. Estiga. La Vega d'Ona i jo tenim 4 habitatges d'ús turístic, tots amb llicència, fent les coses com demana. Ah, sí, soc Maria, Maria Mas, del Casc Antic. Felicitar l'alcalde per l'atenció que ens ha tingut els ciutadans d'aquesta ciutat, de que n'hi ha més a fora que a dintre. Jo seré molt greu, perquè subscric totalment la intervenció que ha fet el president de la FAP, en Lluís Rebello. Per tant, vaig a coses concretes i propostes i us centraré en el nostre barri, Casc Antic, amb els seus barris de la Ribera, Santa Caterina i Sant Pere. I us centraré en la qüestió dels hotels. N'hi ha 5 de projectats quan és la zona on hi ha més hotels de les ciutats. Nosaltres aquí, però no penso donar-les. Resulta que en tenim 2, un d'un corrupte declarat, que és el senyor Millet, que en un ple de l'Ajuntament del dia 18 de juny del 2010, en un ple de l'Ajuntament, i per unanimitat, es va dir que retallaria el Pla General Metropolità, que permetia, justament l'havien canviat, perquè el senyor Millet volgués fer l'hotel del Palau de l'Home. Per tant, exigeixo que compleixin aquest acord unànim del ple del dia 7, del dia 18 de juny del 2010. Això no s'ha complert. I segon, resulta que ara hi ha un altre corrupte condemnat, que és el senyor Núñez i Navarro, que té un projecte d'hotel amb ja llicència, que ja estan fent les cartes arqueològiques, que justament perjudica veïns, tapien terrasses i balcons de veïns, bastants veïns. Sí, clar, què heu de fer? Vale.